A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Esquerra i la candidatura de Progrés, vinculada al PSC, han signat aquest divendres un acord per governar el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Els republicans lideraran la presidència de l'ENS, mentre que els socialistes comptaran amb dues vicepresidències, la primera i la quarta. El representant del PSC, Carlos Trinxant, i d'Esquerra, Josep Maria Sáez, han destacat accions com la creació d'una taula de transició energètica i la sol·licitud a les administracions per fer millores a les infraestructures ferroviàries i a les carreteres N420 i C12. Al Consell Riberenc, els republicans van perdre la majoria absoluta a les eleccions del 28M. El PSC, en canvi, va mantenir els dos consellers obtinguts el 2019.